La 36a edició de l'Obert Internacional d'Andorra es va disputar del 21 al 29 de juliol a l'Hotel Panorama, hotel que forma part de la ciutat de les Escaldes i Engordany, segona ciutat més gran d'Andorra, si atenem a la seva població. El torneig, el qual va tenir una participació de 133 jugadors, és un dels més ben valorats del circuit, sobretot pels jugadors tan forts que any rere any lideren el campionat i per acollir tants jugadors en un grup únic. Francesc Requi, president de la Federació d'Escacs Valls d'Andorra, acompanyat de Ramon Manzanares en representació de l'Hotel Panorama i d'Enrique Oyarzábal, l'àrbitre principal del torneig, van ser els encarregats de donar el tret de sortida a la primera ronda. Al voltant de 60 jugadors de l'Obert eren de nacionalitat espanyola, sent d'aquesta manera la representació més nombrosa. Els seguien la representació francesa amb 22 jugadors i en tercer lloc la representació andorrana, federació que portava 12 jugadors. Destacarem la participació de jugadors de Hong Kong i del Brasil, aquests últims preparant l'Olimpíada femenina que tindrà lloc a finals de setembre a Geòrgia. El gran mestre ucraïnès Sergei Fedorchuk liderava el rànquing inicial amb els seus 2.626 punts d'Elo FIDE. Juntament amb el gran mestre francès Maxime Lagarde sobrepassaven la línia dels 2.600 punts d'Elo i a priori eren sens dubte els rivals a batre d'aquesta edició. Altres candidats a guanyar el torneig eren els també grans mestres Yevgeny Pozny, Alexander Shabalov, Vitali Kunin o l'espanyol Salvador del Río. El català més Elo era el gran mestre Marc Narciso, de l'Escola d'Escacs de Barcelona. Segurament contra tot pronòstic, però, el campió va ser el mestre internacional holandès Miguel Admiral, jugador que, a banda de quedar en primera posició, va aconseguir norma de gran mestre. Tan sols va cedir 3 empats, tots 3 contra grans mestres superiors en Elo, assolint una performance superior als 2.700. El gran mestre Maxime Lagarde en fou el sotscampió i el gran mestre Yevgeny Pozny el tercer. D'entre les moltes partides que podríem destacar del campionat, una que ens va deixar una combinació interessant va ser la que va enfrontar el gran mestre Lagarde, sotscampió del torneig, amb el mestre internacional colombià Joshua Ruiz, jugador que l'any 2014 va aconseguir el millor resultat d'un jugador colombià en una Olimpíada, 7,5 punts a l'Olimpíada de Tromsø. Tots dos jugadors afrontaven una posició força igualada a la penúltima ronda del campionat. El colombià, qui conduïa les peces negres, va cometre un error en aquesta posició jugant cavall D6, encara que sembli que immediatament no és una jugada greu. El blanc aprofita el seu espai i juga C4, tocant l'alfil. Alfil B7 i F5, intentant que totes les peces del blanc juguin. El negre replica amb F6 amenaçant el cavall, però Lagarde ignora l'amenaça i captura el peó D6, confiant que el negre té problemes i el sacrifici de peça serà vàlid. Després d'F per E5, el blanc captura el peó D5 amb l'alfil i la posició és més que prometedora. Joshua Ruiz juga dama C6 i el francès segueix perseguint el rei jugant dama G4, amenaçant escac i mat. El negre es defensa amb alfil G5 i Lagarde segueix amb B7, tocant torre i donant-li la casella E6 a la seva dama. L'últim error del negre és jugar torre E8, jugada que d'altra banda sembla natural, però el blanc té escac i mat en 4 jugades, dama E6 escac, i quan el rei se'n vagi a H8, sacrificar una segona peça jugant alfil per G7 escac i a rei per G7, dama G6 escac, rei H8, dama H7 escac i mat. Segurament el colombià hauria d'haver tornat la peça que tenia d'avantatge quan encara era temps, jugant en aquesta posició dama per G2 i simplificant la posició. La classificació general computant no només l'Obert Internacional d'Andorra, sinó també l'Obert Internacional de Sitges queda de la següent manera. El nou líder, i de forma destacada, és el gran mestre Gadir Guseinov, jugador que s'ha imposat en els 3 tornejos que ha disputat, Barberà, Sant Martí i Sitges. A finals de juliol, el jugador d'Azerbaidjan és el màxim favorit a endur-se aquesta edició del circuit català. El segon classificat és el gran mestre José Eduardo Martínez Alcántara, qui segueix acumulant punts en tots els campionats que juga. El peruà se situa ara a 60 punts de Guseinov. Qui completa el podi provisional és el gran mestre Miguel Muñoz amb 195 punts. Al tram A, Rolando Alarcón es col·loca com a primer classificat d'una tacada després d'una bona actuació a l'Obert de Sitges.
Gràcies a aquest campionat ha superat l'indi Guha Mitrava i el gran mestre Jason González, segon i tercer classificat respectivament. També hi romp amb força al tram B Andreu Blasco. El català suma ara 108 punts i supera Viswan Ustup, qui era líder fins al moment. Torbjorn Glimbran és tercer. On també hi ha un nou líder és al tram C. Shivatri Anuj acumula els mateixos punts que Ivan Cano i tots dos jugadors comparteixen liderat. Més lluny, amb 60 punts, Atul Dahale és el tercer classificat. Ricard Nadal segueix en primera posició del tram D, 15 punts per sobre de Benny Tots i 20 més que Javier Moraes. Al tram E, Ethan Lowe i Bansal Ishan són líders destacadíssims, tots dos amb 100 punts, 45 més que Antonio Ballester i Àlex Alcón. I Bansal Ragaf se situa en primer lloc del tram F, superant el Schulz Saxena i Antonio Castañeda. Per últim, Miguel Muñoz li pren el liderat a Álvar Alonso a la classificació de jugadors catalans. A dia d'avui, Marc Narciso seria el tercer classificat amb 90 punts, encara força lluny dels dos primers.